Bona tarda a tots, aquí a FuturesCat. Intentarem fer un altre un altre vídeo de la sessió d'avui dimecres 16 d'abril. Us haig d'informar, ja us he informat a través de la plataforma de X, de la xarxa social de X, però aquest matí he fet un trade exitós, només un, de més de $300. Només amb un i amb un sol contracte. La importància sobretot ha sigut recaure aquí, perquè l'hem fet justament aquí. I hem pogut agafar, o sigui, hem entrat aquí i hem sortit sobre per aquí, més o menys. Hem pogut agafar tot això. Ha sigut molt xulo, només en 15 minuts. I la importància, torno a dir, no?, d'aquestes línies. Les línies aquestes de tendència dinàmica que us ho vaig dient últimament, a mi m'agraden molt i és on ens agrada més atacar perquè aquí hi ha volum. Vale, dit això, com que tenim marge, què farem? Doncs primer posarem l'únic indicador que tenim, que és VWAP. Estem per sota de VWAP i com que tenim un marge, això ens ajudarà a que intentaré entrar només començar la sessió. Veiem, ja estem començant, portem ni mig minut. Marcarem com sempre la nostra línia de començament i anem a veure què fan. Estaven baixant fins ara, estan per sota de VWAP. L'interessant seria veure si van cap aquí i si no, doncs entrem a la baixa. Tenim marge. Tinc marge de 300, no és el que hem de fer, però vull agafar la baixada. Per tant, anem a veure si van a buscar això. De moment no. Això no ho hem de fer mai. O sigui, limitaré la pèrdua a VWAP, per sobre de VWAP. Però perquè vull buscar la baixada aquesta, perquè han trencat VWAP, no? Ara l'interessant seria que ho anessin a recuperar VWAP i veiéssim què fan. Aviam si podem. Portem menys 100. Jo crec que VWAP seria una bona entrada. Però per què me la jugo? Doncs perquè tinc marge. Tinc marge, he guanyat 300 a l'inici de sessió, durant el pre-market. I vull veure si puc agafar això. De moment se'n van... han tocat aquí, això sí que m'ha agradat. Però estan tornant, hi ha fortalesa ara mateix. Estem anant en contra del camí, això no ho hem de fer. Però vull veure que agafin aquesta zona d'aquí i veiem què fan. Ha sortit un report, que també ho he indicat. El report ha sigut positiu i veurem què fan. De moment estem perdent part de lo guanyat, però estan en una zona de ara, abans era suport i ara és resistència. Tornarem a entrar amb més contracte. Portem 3 contractes, estem anant agressius. Continuo dient, tenim el marge del que hem guanyat, ho podem perdre i començar la sessió des de zero. Vull provar això. Jo crec que poden continuar baixant, han perdut VWAP amb força després de passar-lo i veurem què fem. De moment ens va malament el trade i ara aquí a toque de VWAP vull veure si poden o no poden sobrepassar-lo. Si no, el nostre objectiu seria aquí més o menys. Aquest seria el nostre profit. Ja han tocat quasi VWAP. De moment no poden en VWAP, tornarem a entrar un altre. Estem anant agressius. Jo crec que poden baixar. Ja estem quasi, ja estem positius. Veurem què fem. Segurs no tenim res segur, evidentment, però el que sí que tenim és que tenim marge avui d'inici de sessió.
podria anar conservador per mantenir-ho i anar sumant, però i és que jo crec que el trade ha estat justificat de moment. Però depèn de com també el trencaré, perquè VWAP està actuant i tampoc vull perdre, no? Aquí li està costant, està veient que aquí hi ha una zona de resistència, entrarem en una altra per anar pujant el nostre break-even i si es dona la volta, com pot ser ara mateix, han trencat, ha fet resistència de VWAP i se'n pot anar perfectament a la volta. Seria un molt bon profit aquest. De moment ens està funcionant ara mateix, ara ja ens està funcionant. Veurem si podem agafar això. També ara aquí ha funcionat com una manera d'agafar, però si no agafen impuls cap amunt, aquí, jo crec que s'aniran cap avall. Això està actuant com a resistència, ha actuat com a suport aquí, l'han trencat, ha actuat aquí com a suport. Veurem, ara està actuant com a resistència i intentarem aguantar-lo perquè anem agressius, anem amb 5 contractes, hem començat amb un aquí baix i ara ja anem amb 5. Ahir ja vam anar una miqueta més agressius del compte i avui continuem amb la idea. M'agrada aquest estratègia d'aquí, que no poden sobrepassar-lo, però si el passen, el passaran amb força i perdrem. Estan intentant VWAP, a per totes, però els hi està costant. Aquí han trobat una frenada i podríem dir que això és això d'aquí, no? Estan aquí. Mentre no passin VWAP, podem estar dins. Però també estan agafant impuls per passar-lo fort, eh? Entrarem un altre, tot i que hi ha força cap amunt. Per mi encara és possible. Si superen aquest punt d'aquí ja no m'agrada tant, l'estan intentant superar, estan tocant VWAP, torno a entrar perquè no han pogut amb VWAP, veurem allà. Ja tenim aquí un stop de menys quasi 1.000, que estaria per aquí més o menys, menys 1.200. Tornaré a entrar amb VWAP, perquè no estan podent trencar-lo. Sembla que sé que, allà, si el sobrepassen, em preocuparé i tancaré, perquè estem en negatiu. No poden, torno a entrar i entraré amb els 10. I abans que arribi aquí els 1.500, evidentment, tancaria. Vull veure aquí què passa. No estan podent en VWAP de moment, ho estan intentant, no poden. Ens l'estem jugant. Ens l'estem jugant. De moment no poden encara. Això m'està agradant el que està passant ara aquí. M'està agradant. No poden, no poden, no poden. I aviam si es donen la volta. Aviam. Aquí sí que haig de trencar. Sembla ser que ho estan passant VWAP. Vull veure com acaba aquesta vela, però estem en el trade incorrecte de moment, tot i que encara li falta. Veieu com no poden en VWAP? Encara estem dins. Encara estem dins. Anem molt forts. M'està agradant el que estic veient.
però sí que és veritat que tenen ganes de passar-lo. Estic preparant aquí per si foten una vela ràpida, tancar-la i no arribar al meu stop. El posem aquí perquè no m'ha agradat i no cal perdre 1.500. Està molt a prop, això, en un minut, ja veieu, o sigui, en un segon pot arribar a l'stop, però encara no poden en VWAP. Ara, això m'interessa, que han començat, això m'agrada. Veieu? Veieu el que està fent? Això és senyal que encara no poden en VWAP. Però també pot ser impuls per continuar pujant. L'únic que a mi m'ha agradat que no hagin tancat per sobre de VWAP. Això ens dona la sensació que poden realment anar cap avall. Anem amb 10 contractes, només necessitem que hi hagi un impuls fort cap avall. Però si no poden, i ara sí que el passen, això sí que ho tancarem perquè no m'agrada. No poden en VWAP, no poden, no poden. De moment ens estan donant la raó i no poden. No poden, no poden, però encara estan forts, encara no estan trencant aquests mínims creixents. Tenim mínim creixent, mínim creixent, mínim creixent, mínim creixent, mínim creixent. Per tant, a VWAP és un bon punt de posar el nostre suport per no perdre més diners i començar des de zero. És que vull veure que es doni la volta real. Evidentment no vull que toqui aquí, però és que estic veient que hi ha molta resistència en VWAP. Ho veieu, sempre, en els vídeos, el que VWAP fa, Però si la passen, la passaran i la passaran forta i, evidentment, jo crec que s'anirien cap aquí, Encara poden i encara en tenen ganes. I el passaran. No m'està agradant. Tanco. Acabo de tancar, un trade negatiu, però és que no m'ha agradat. No m'ha agradat gens. I ja estàvem a més 300 i pico, doncs estem a menys 280. No sempre ens pot anar bé. Això vol dir que hem fet un trade bastant dolent. Aquest matí teníem un trade de 317 i ara mateix acabem de fer un trade molt dolent, que si sumem tot això, doncs aquest trade ha sigut de menys 500 i alguna cosa. Llàstima, però no passa res. L'ideal hauria sigut anar a favor del mercat i haguéssim pujat i haguéssim guanyat, no? Continuen sense trencar VWAP, però és que no m'ha agradat. No volia perdre més de 500. Ara pot ser que se'ns vagin a favor nostre, Jo vull veure què estan fent aquí, pot ser perfectament que vagin a favor meu, però això no m'ha agradat a mi, aquesta fortalesa d'aquí de voler superar, tot i que no han superat ara. I pot ser que anem a baix, anirem amb 5 contractes si van a baix. Vull veure que això ara estaríem a favor. Ha sigut una pena, però Veus, encara no poden crear un mínim creixent. Ara sí, potser. Per tant, aquí s'estan donant la volta.
torno a anar i posaré això aquí. Per què? Perquè estan intentant trencar una altra vegada i ViewUp de fet el poso aquí. Estem anant molt forts. Això és perquè ja vull recuperar part de lo perdut. Això m'agrada, això m'agrada. Ho veieu com ha donat la volta? Això m'està agradant molt. Perquè aquí sí que han creat ja una divergència. Podríem trencar allà per tornar a estar positius, però és que m'ha agradat molt aquesta volta. Perquè no han pogut en ViewUp. I si aguantem, podem aguantar, ens en podem portar un bon pico. Bé, 500. Vale. Anem a assegurar els 500. Vale, ja estem amb 200 positius de nou. Evidentment pot anar cap aquí, però almenys hem rescatat el mal trade que hem fet abans, que si ens haguéssim esperat, seria un molt bon trade. Però estem fent scalping al final. Vale. Per tant, anem a veure. Ara aquí el que buscaria és, veieu aquí que ha creat com un mini gap? Doncs buscaria una entrada en negatiu aquí, sobre aquesta zona. Mira, a stop sell farem un. Això és que si toca aquí, entrarem a la baixa. Podem posar aquí. Per què aquí? Perquè ha creat com un gap entre aquestes dues veles, entre aquestes tres veles, no? O sigui, el tancament d'aquesta amb el començament d'aquesta encara no ha recuperat. Per això també t'està marcant que hi ha fortalesa ara a la baixa. Estan entrant forts i veurem. Però ho torneu a veure, no? La importància de ViewUp que han fet. Amago aquí que ens vam, no? Encara és suport. I aquí trenquem. Resistència. I a més resistència amb una zona que tenia analitzada anteriorment de suport i resistència. No vull entrar en FOMO, no vull anar ràpid perquè m'hagi perdut el meu trade inicial. Lo important per mi és que tornem a estar positius. Si ens haguéssim esperat estaríem molt més positius ja. O sigui, teníem aquí una molt bona entrada i jo crec que l'únic que l'hem feta escalonadament pujant en contra, no? I això està malament. Jo crec que aquí baixarem. Continuarem baixant. Però aquí hi ha un gap, mira, en gràfic d'un minut, d'aquí a aquí, això seria un gap que el marcaria com a això. Això és un gap, vale? Un Fear Value Gap. El preu té tendència a fer això, a tocar aquí, agafar les ordres que hi ha aquí per continuar baixant. Això seria l'estratègia d'aquest gap. Pot passar? Sí. Veieu? Ara està passant i ara faríem ja l'han tancat. Ara és una bona entrada aquí per continuar baixant. Perquè veieu? Ja està, ja l'han tancat.
però a mi m'agrada més, això és molt més efectiu amb gràfics més elevats, no d'un minut. D'un minut hi ha molt soroll, però en 5 minuts sí. I aquí el que ens està dient és que aquesta zona d'aquí té fortalesa. Aquesta zona d'aquí té fortalesa, per què? Perquè li queda poc. Vull veure quan li queda. Mira, li queda només 20 segons per tancar aquesta vela de 5. I en 20 segons mireu el que està fent. Teníem una metxa grossa, han vingut a agafar això d'aquí i seguim cap avall. Veiem com tanquen i ara sí, ara pot ser perfectament. Ara està creant aquesta segona, veieu que tenim 3 veles consecutives. Aquí podríem fer el Fear Value Gap interessant, no? Què és? Vindria d'aquí, d'aquí i s'aniria... Ai, hòstia, odio, no m'agrada gens quan fa això. I se'n va aquí. Això seria el que estic dient amb gràfic més gran. Per tant, veieu? Veieu? Molt bon punt d'entrada cap a la baixa seria aquesta zona d'aquí, més o menys. I aquí podríem fer això. Amb 2. Per què? Perquè, com podeu veure, entre aquesta vela i aquesta, la primera acaba aquí i la tercera comença aquí. Tot això és un gap molt interessant. I què faríem? Agafarien totes aquestes ordres que hi ha aquí, que poden haver-hi ordres, agafen i tiren cap avall. A no ser que realment estiguem en un momentum, com el que estem anant. Ara mateix tenim momentum, tenim força, i veieu, si haguéssim esperat, haguéssim multiplicat el nostre benefici amb lo forts que anàvem. Però què passa? Com que anàvem massa forts, he volgut assegurar. Teníem 500, doncs he assegurat 500. Per què? Perquè ja estàvem en menys 200 i pico. Doncs volia assegurar i tornar-nos a... Ara quina és la meva pròxima entrada? Doncs una, si el preu es gira i va a buscar això, que bueno, de moment el tanco, i 2, seria aquesta zona d'aquí. Aquesta zona d'aquí, per mi, és molt important, perquè anteriorment ja ha actuat com a suport. I com us he dit abans, tenim això i tenim això. Què més tenim d'aquesta zona? Doncs tenim aquí més suport. Sí? Per tant, per mi és lògic que ara mateix vagin a buscar això. Traiem això. I això. Què passa? Que vull veure com actuen aquí. M'agrada que no és la primera a agafar un cap amunt. Perquè ara hi ha un momentum important, no? I estan baixant. Estic mirant si hi ha notícies, que també tinc el Twitter per aquí, a l'X, i veiem si hi ha notícies interessants per saber per què estan baixant d'aquesta manera. Aquí seria un bon punt d'entrada, sí, cap a long, per provar, perquè aquí ja ens ha servit com a suport això.
podríem buscar aquest, veieu que ha tocat, per anar-lo a treure aquí, sobre aquí més o menys. Per tancar això i continuar baixant. Pues que pot entrar bastant a la baixa. I quan trenquen això, ho trenquen amb força. Per tant, per això només vaig amb un. I el poso aquí, que és... Vale. Aquí podria tornar a entrar. Incrementar un més. Incrementat un més. Hi ha força a la baixa perquè, veieu, aquí també ens està creant un altre gap d'aquests, que és d'aquí aquí. Podeu veure així, no? Per tant, aquesta zona d'aquí podria ser on podríem vendre un. Ah, no, perdoneu, l'he liat ara, però bueno, aquesta zona d'aquí podria posar un stop buy d'un. No volia fer això, volia posar l'estop aquest. Perquè ens estan creant això, això vol dir que hi ha força. Sí. Hi ha força a la baixa. Però veieu com actua això? Esteu veient? Com està actuant aquesta zona? Sumament important. Us estava dient, tendència, la tendència dinàmica. Si arriba aquí el tancarem i tancarem un. Si arriben aquí, o dos. Per assegurar bastant. Per tant, però ho heu vist, això? Com està actuant? Interessant, no? No volem perdre més diners, per tant, assegurem a break-even, tot i que està molt a brava el break-even, però és que ara veureu també la importància d'això. Com està actuant el gap aquest. Això, aquest punt d'aquí, és sumament interessant. Aquí tenim una zona per tancar això. Vale. Ja hem trencat un. Ai, no sé què he fet. Me l'estic liant. Tanco per què? Perquè sense voler he tornat a comprar-ne més. I tindria que haver fet tancar dos. I això és perquè no ho he sabut fer bé. L'hem liat, però bueno. No passa absolutament res. Tenim temps. Hi ha temps per tot. Hi ha temps. Però veieu què ha fet? Aquest ja no existeix. Per què? Perquè ja l'han tancat. Ara només en tenim un més per sobre. És una cosa nova que us estic ensenyant avui. I aquí jo volia vendre. I he sigut burro, sense voler, i he anat a comprar dos. I al final teníem 5 contractes. Estaríem, jo crec que haguéssim estat allà a més 400. I ara el que vull veure, com que hi ha aquesta força, ha agafat aquesta força d'aquí,
han agafat això i poden continuar caient. Però aquest d'aquí és potencial. Perquè tenim, com podeu veure, tenim aquest gat. Sí? Què està passant? Bueno, doncs que la nostra zona estimada l'estan intentant trencar. Jo ara aquí el que vull, veus com l'agafen amb força? Ara el que vull és un retest per continuar baixant. Com per exemple aquí. Poso l'stop al màxim de l'anterior vela. I tenint en compte que tenim això, que ho poden anar a buscar. He entrat aquí perquè han fet com un mini retest, no poden, no estan podent. Això és un suport, no? Està actuant com a suport també. M'agradaria veure que realment trenquen per fer així i així. I veurem què fan. De moment, això és suport. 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 Però m'ha agradat que hagin trencat aquesta línia d'aquí. A mi el que m'ha agradat és que han trencat la línia. I hi ha moment cap avall. Imagineu que abans havíem agafat aquí i si haguéssim esperat fins a arribar aquí haguéssim tingut ara ja 1000 i pico, I ara el que vull veure és que això d'aquí està actuant com a tal. Jo vull veure que aquesta línia està actuant ara com una resistència, que trenquin de veritat, facin retest en el suport d'aquí, creant un gap d'aquí a aquí i ens anem cap avall. Seria el més maco, veure això. Però ens hem d'estar alerta perquè potser només ens han enganyat perquè fan moltes trampes, tot i que això m'està agradant molt. Està agradant molt que no poden sobrepassar-ho, però molt. Podríem continuar caient. Però tampoc vull perdre. Millor posar, quan anem amb tants contractes, millor posar un stop apretat, que si perdem, bueno, encara estiguem en positiu. Per mi la zona d'interès seria aquesta. M'encantaria poder aguantar el trade aquest. El tema és que vull que vagi massa ràpid i no tindrem la sort de tenir això. També penseu que aquí han fet aquest moviment d'aquí tan fort i ja l'han perdut de nou. Bueno, per a alguna serveixen els stops. Ai. Estem fent scalping encara. Estem treballant,
portem 100, al matí en portàvem 300, bueno, veurem com acaba, no? Estem analitzant el preu, literalment, no fem res més que analitzar el preu. Sabem que aquí hi ha això. Però encara no vull pujar, no vull arribar a la... I això és un suport bastant important perquè a partir d'aquí, penseu que a la que han estat aquí, aquest suport és fort perquè han fet aquesta explosió d'aquí. Tot això. A mi no m'estranyaria que fessin pugessin fins aquí, tanquen aquest VWAP, aquest gap, fan així, toquen aquí i continuen baixant. És que no m'estranyaria gens que poguessin arribar a fer això. Gens ni mica. Per tant, veurem. De moment aquesta zona encara l'aguanten com a suport. Quan han trencat, a mi m'ha agradat, però no he tingut en compte la fortalesa d'aquest suport d'aquí. Fortalesa, bàsicament, perquè han fet aquesta pujada de cop. I no sé si aquí tenim alguna més interessant. Aquí. No, veus? Estan jugant un lloc a triqui-draca. Aquí hi ha molt soroll. Per continuar a la baixa, vull veure que tanquin això. Van directes, de moment. Deixem així. De moment estan anant directes. Bueno, no hi ha res interessant a les notícies tampoc. És possible que també es quedin per aquí, jugant la puta i Ramoneta, com es diu en català, perquè aquesta tarda ja parla el senyor Powell, que és el president de la Fed, i quan parla ell, doncs el mercat sí que es mou molt, i pot ser que es quedin en aquesta zona d'aquí, fins que ell parli. Crec que parla a les 8, per tant, a aquesta hora d'aquí, a les 8 serà interessant perquè parla el senyor Powell. Però les minutes de la Fed, crec que, no sé si hi ha minutes o no, però a les 7:30 ja ho presenten. Per tant, aquí hi haurà molt moviment. I a partir de les 8 també. Perquè aquí parla la Fed. I us asseguro que quan hi ha això, doncs... És més, hi ha moltes cases de... Molts brokers d'aquests així com estem aquí, Top Step i FTMO i tots aquests que són de comptes fondejades, quan parla la Fed no et deixen operar a vegades, perquè hi ha molta volatilitat i ells diuen que és més fàcil guanyar trades positius, no entra tant la tècnica i et priven d'això, perquè realment hi ha moviments molt bruscos i si tu estàs en
en el moviment adequat, com per exemple jo que estava aquí entrant aquí i de cop ha saltat cap amunt, i això és... No cal això, sinó és segurament que aquí hi ha hagut una notícia també important, doncs si guanyes això, doncs és interessant, no? I res. I després aquí he marcat, veus, el low aquest i el height aquest, una sinergia entre ells, perquè per mi és un bon punt, no? És un molt bon punt. I crec que pot actuar com una resistència, això també. Ho esteu veient? Què estan fent? Van a tancar aquest gap. Literal. Veieu també la sort de posar un stop loss? El nostre stop loss estava aquí. No l'arribem a posar i la pèrdua que estaríem contemplant ara seria important. Jo vull veure ara què passa aquí, justament. Un cop tanquin això, aviam si són capaços de fer... No sé si entraré si toquen aquesta zona d'aquí, un cop tanquin el gap aquest, no tinc clar, perquè estan en zona de mig que no hi ha res. Si el VWAP aquest continua baixant i arriba aquí, sí que seria un bon punt. O si veig que realment el mercat es mou bé i fa aquest intent, doncs aquí potser segons el price action al final, o sigui, vull veure què passa aquí. A més, ara podríem estar buscant aquestes coses, no? El gap aquest. Doncs ara n'estan creant un altre, de moment, que és aquest. Aquí en tenim un. Sí. Vindria a ser aquest, més o menys. I aquest el posaríem, doncs, en verd. Per què? Perquè ara podrien fer... Pugen, tanquen, van a buscar aquest, tanquen i ens anem quedant per aquí. Això pot passar. És arriscat operar per aquí. O fent scalping que es pot fer, perquè és interessant el moviment. És bastant interessant aquest moviment. També pot ser que vinguin, tanquin i continuïn pujant, que també seria una bona. O sigui, per mi ara, que han intentat fer això, així és, que ara facin així és, toquin aquí i se'n vagin cap amunt, si arriben una altra vegada a aquest punt i veig que no el traspassen, que no el trenquen, sí que és un bon punt d'entrada i ara a sobre s'ajunta amb això d'aquí. Per tant, s'està presentant alguna interessant. O sigui, aquí podríem buscar una entrada, vale? O sigui, aquesta zona d'aquí podríem buscar una compra, un long per anar a actuar aquest gap d'aquí. «45 minuts de vídeo. Price action total, perdoneu el meu accent,
Um, però bueno, estem allà. Estem veient que ara he operat diferent avui. Es pot dir que és FOMO, podríem dir que potser sí, però ha sigut, mira, això m'agrada. I potser, aviam. Ho veieu, la importància d'això? Esteu veient, no? Aquí podria ser un bon punt d'entrada. Anem a provar-lo. Si toquen aquí també seria un altre punt d'entrada, cap a pujar. Ara estic actuant, això ja s'ha tancat, vale? I ara anem a veure si podem tancar això. Sí, seria aquest d'aquí. I és possible que en compri més, perquè vull veure aquí què fan, com actuen. Si toca això i no marxen, i no trenquen amb força, que pot ser que em trenquin amb força ara i se'n van. Bueno, no sempre podem guanyar tampoc. O sigui, en el trading hem de pensar que hi ha trades guanyadors i perdedors i hem de conviure amb els perdedors. L'important és que els guanyadors siguin més grossos que els perdedors. He entrat amb més perquè han tancat això. Ara tornaré a entrar amb més perquè estan tancant el gap. Van anar amb 10, avui estan anant bastant agressius. I potser sí que és una miqueta de FOMO. Per això ha actuat com a suport i vull veure si continua actuant com a suport. Així ho estem fent. A la mínima que pugin bastant, que pugin sobre aquesta zona, tancarem. Pujarem a l'estop a break-even. Perquè això ens ho poden trencar amb força. Aquí hi haurà moviment. Aquesta zona és una zona bastant important, que es mouen. Estem en un suport aquí, estem en un suport dinàmic aquí també, que ja ens l'han intentat trencar i no han pogut trencar-lo. Però anem amb 10 contractes, són molts 10 contractes. Ara mateix estem parlant d'un contracte de mini i aquí són 10 de micros. Estem anant molt forts. S'han parat aquí, que és important. Venien aquesta baixadeta, tancat el gap aquell que havíem dit. I anem a veure ja si realment el nostre trade es dona o no. Què és? Toquin, vagin aquí, a tancar aquest gap d'aquí. Còmode no ho estic tant, perquè quan vaig amb tants trades i més tenint el tocar que podem retirar diners ja amb aquesta compta fondejada, doncs no estic còmode del tot, però si em surt bé serà important el benefici. Aquí s'estan parant bastant i el que no m'agrada és que hi ha pressió. Taré més. Podem perdre el compte, tranquil·lament, perquè vaig amb un stop de 1.000. Hem entrat amb 12. Estic entrant amb més perquè està actuant com a suport i això m'agrada molt. Entro amb més. I ara ja anem molt forts. Vale. Ara ens posarem més serios
I ho veieu? Lo forts que anem amb 300. Anem a posar això aquí, perquè no els vull perdre. Anem massa forts. I vull veure, està actuant molt bé com a suport això. I ara, bueno, ens l'han tancat. Però ja estem amb 300 positius, 356, no? Què és lo interessant aquí? Que no aguanto aquest trade perquè anàvem molt forts i he hagut retirar ràpid, no? Però és una forma d'anar molt agressiu. D'aquesta manera d'anar agressiu així és quan hi vaig, justament quan anem a fer la fase 1. La fase 1, que és la de provar. La de provar una compte fondejada. Ara ja estem en fase 2, però ja estem en 356. Però com que s'estan quedant aquí, també vull veure ja com actuen, Tot i que esteu veient la fortalesa d'això, I ojalà haguéssim aguantat, perquè ara tindríem un bon benefici. Però és que és possible, com he dit abans, que ara es quedin així, que es quedin per aquí, fins a l'hora que el senyor Powell, sobre aquesta hora, comenci a parlar. Amb scalping, de la manera que jo he estat fent ara, amb molts contractes, sí que podem operar això. Però l'estrès és fort. Ho veieu que aquí ara ja estaríem amb més 800, més 900. Una pena, no?, que ens hagi tocat justament a l'estop que hem pujat. Podríem haver deixat en break-even i mirar si ens sortia bé, també, perquè és una pena haver-nos saltat això. Això determina que encara a mi em costa el tema de la gestió de risc. Quan vaig amb massa contracte vull anar molt ràpid. És un FOMO, al final, que s'ha de tenir en compte. Però per ara tenim, doncs, 300 positius que al final què hem fet aquí? Això, el profit factor. Doncs, trades guanyadors 1.200 i perdedors 850. De moment són més grans els guanyadors. Però hem operat bastant. 28 trades, que són 28 contractes, 32, i ara estan pujant, La fortalesa del que us estava dient. Això d'aquí. Increïble. El que em sap greu és no haver posat bé, diguéssim, el meu stop. L'he pujat d'aquí, l'he passat aquí, perquè ja estava veient benefici, no volia perdre, que està bé al final perquè hem acabat guanyant, però hem guanyat molt poc per lo forts que anàvem. O sigui, tenia un stop loss que l'havia posat a 1.500 negatiu i he sortit amb potser en aquest trade de 100 i pico positius. Tot i que si ara mateix haguéssim esperat, ara aquí ja estaríem amb més 800, més 1.000 més o menys positiu. Què farem ara? Calmar-nos. Calmar-nos, perquè si faig així veureu que estem entrant en molts contractes. Veieu això? Això és una bomba de molts contractes. I això d'aquí també és una bomba de molts contractes concentrats en molt poc temps. Aquí a la baixa i aquí a l'alça. No gusta. Estem sobreposats. I també us ho vull ensenyar en el vídeo, perquè crec que és interessant dominar aquest tema. Però també hi ha una cosa molt important. Cada vegada que estem entrant en un trade us estic dient el que estic buscant. No podem entrar aquí. Estan pujant, vinga, entrem a pujar. I on sortirem? On sortirem? Doncs ara, si entréssim aquí, jo sortiria a buscar aquest tancament de gap. O sigui, aquesta zona d'aquí seria susceptible de sortir d'aquí per tancar.
mantinc això perquè encara no l'han tancat. I per què ho poso vermell? Perquè a la que el tanquin, aquesta zona d'aquí pot actuar com una resistència. Per això la poso en vermell. Sí? Abans, quan ho han fet cap avall, o sigui, per exemple, aquí hi ha gaps molt petits d'un minut que no tenen res. Aquests serien en verd, perquè serien zona, els poso així com a zona de suport. Mireu el que ens hem perdut, la fortalesa d'aquest suport i mireu el que ens estem perdent. Ja està aquí, ja estan a punt de tancar-lo, o sigui, arribar per aquí, queda res per tancar aquest gap. I ens hem saltat això. Estaríem a 1000 i pico positius. I ara potser l'altre trade és això, no? Vale, ja està, tancat. Fora. Ja està tancat. Per què està tancat? Perquè han arribat aquí. Sí? Han tancat el Fill Value Gap. Sumament interessant aquestes. I a sobre què estan fent? Pujar. I per què pugen? Doncs perquè això és fort. Molt fort. Molt fort. Molt fort. Per què és fort? Perquè toquen aquí i mireu fins on hem anat aquest matí. Han tocat aquí i hem anat fins aquí. Això estem parlant en qüestió de res, 10 minuts, una pujada en un segon de quasi 2%. Sí? Han tocat VWAP. Ojo, perquè han tocat VWAP i què fa? Com actua VWAP? El senyor VWAP, ho tenim aquí, on està, actua com a una senyora resistència ara mateix. Toquen, pom. Molt bona entrada aquí, per continuar a la baixa, aquest tocament. Molt bona entrada, hauria sigut aquesta. Aquí estem en un lloc que no hi ha res, per tant, no vull entrar aquí. L'entrada bona era aquesta d'aquí. I l'entrada bona ha sigut aquesta d'aquí, que ens ha saltat per l'estop massa apretat i haguéssim sortit d'aquí, perquè teníem posat el target aquí. Llàstima que no ho haguem pogut fer. Llàstima que no us hagués pogut, però ja vindrà. Estic segur que ja vindrà. Porto 58 minuts. M'agradaria poder tancar aquest vídeo amb més profit, amb més benefici. Però és que no el vull fer més llarg d'una hora. Ja porto tancant molts vídeos en una hora i llàstima que només he fet això, però bueno. Hem fet trades, ho hem intentat, jo continuaré i aviam què puc treure, però a la zona de Powell no operaré. Mirarem què fan aquí, aquesta zona d'aquí, si pugen o baixen, ja està. Però fins aquí tanco el vídeo perquè és una hora i al final ningú escolta, ningú es mira un vídeo d'una hora tranquil·lament, no? Així que moltes gràcies per estar aquí, els que ho mireu. Espero que us interessi, espero que aneu aprenent com operar el price action i lo complicat que és prendre les decisions, no? I anem analitzant sobre el dia. Ja us mantinc informats. Adeu.